El Balaguer brilla i goleja a l'Amposta en un partit molt complet dels de la Noguera. L'Amposta va obrir el marcador en la primera oportunitat que va tenir, amb un xut de Rafael que va superar al Fred. Els vermells no es van arronsar i Adrià va estar a punt d'empatar el partit, primer en aquest xut que va desviar el porter Ampostí i a continuació en aquesta rematada anul·lada per fora de joc. El gol de l'empat arribaria al minut 31 després d'aquesta magnífica passada de Genís entre els centrals que Pau remata al fons de la xarxa. La passada de Gerai Adrià també hauria pogut acabar amb gol, però de res li va servir al davanter vermell superar el porter quan el línier va assenyalar fora de joc i va anul·lar el gol que l'equip ja estava celebrant. Els locals estaven volcats a l'atac i Adrià va poder tornar a avançar els seus primer amb aquesta rematada que se'n va anar alta i a continuació amb una vaselina que el porter aconsegueix desviar amb la punta dels dits. El descans arribava amb sabor agredolç pel Balaguer, que no aconseguia finalitzar i avançar-se al marcador. A la represa, l'Amposta va sortir una mica més actiu, però el Balaguer no es va refredar i Genís va aprofitar un rebuig del porter per avançar els vermells. Cinc minuts després, un teu a meu entre Genís i Pau acaba amb la pilota als peus de Marc Sánchez, que converteix el 3-1. El joc fluïa entre els jugadors vermells que constantment trepitjaven l'àrea rival. Al minut 71, Adrià li pispa la pilota al defensa en Postí i li facilita el gol a Miquel, que acabava d'entrar al terreny de joc. El 10 vermell es quedaria sense marcar, però sent un dels jugadors clau del partit. L'Amposta va poder maquillar una mica el resultat amb aquest segon gol, tot i les escasses arribades a la porteria d'Alfred. A l'acabar el partit, el tècnic visitant es desfeia en elogis al Balaguer, que va ser molt superior al seu equip. Ens hem vist superats totalment per un molt bon equip, ens ha causat molt bona sensació el Balaguer, i llavors no tenim res més a dir, simplement a millorar, treballar i intentar seguir amb la línia en què veníem, almenys de joc, encara que ens costaven els resultats, però on érem protagonistes dels partits, on teníem ocasions de gol, on estàvem bé en defensa. I ja et dic, no tenim res a dir perquè ens hem vist molt, molt, molt superats, crec que la victòria és merescuda, així que res, a donar l'enhorabona a l'equip de casa i nosaltres per la nostra banda seguir, insistir treballant, que això és molt llarg i encara ha de donar moltes voltes. Cortés sortia molt satisfet del joc del seu equip i reivindicava el talent dels homes de dalt. Justament els he dit això, eh? Tant de bo no hi hagués mitja part avui i seguíssim perquè es veia que després veus la segona part i penses, bueno, era igual, no? Però podia passar que la segona part comences amb poc ritme, no féssim el segon i això ens hagués anat mermant a poc a mesura que passaven els minuts. Per això desitjàvem que no s'acabés mai la primera part, perquè veiem que era una ofensiva nostra tota l'estona, amb ocasions de perill. Tot i així ens ha faltat potser la darrera passada, l'encert i sobretot la manca d'alerta i de vigilància amb aquella acció de pilota parada que Gustavo la fica també al segon pal, no? Però bueno, tot i així ens n'hem anat molt contents, els he felicitat perquè pensava que poc més podíem fer per anar guanyant i almenys la segona part hem sigut molt més efectius i ha fet valer tot l'esforç aquest de la primera, ja et dic, ells no han tingut arguments tampoc per a contrarrestar el nostre joc ofensiu, que avui s'han juntat la gent que tenim més talentosa davant de manera molt eficient i això ens ha ajudat molt. Amb aquest resultat, el Balaguer s'enfila fins a la quarta posició, a només 3 punts de l'Igualada, que lidera la classificació.